Atenció a Stankovic, que mira de fer jugada per la banda esquerra. La centrada de Stankovic i anava a Mato el xut per Gálvez i la primera intervenció. Recordeu que aquest partit també és inclòs a la travessa. Veiem el xut de Gálvez, que aquest noi és espacec, jugadors del València que no s'ho prenguin personal i que juguin tranquil·lament. Atenció, Fernando! Daniel Solsona ben bé en el cap, perquè aquesta... Sembla que ha sigut amb l'ombro. Exacte, perquè amb el cap aquest home no perdona. Normalment, en aquesta situació, és un home que entra molt bé, sorprèn bé, no ha rematat amb el cap. Si la toca amb el cap, és gol. Atenció al Piojo López, que fa la centrada molt tancada. En principi, juga a la mateixa posició. Atenció a la centrada de la rematada de Fernando, que va fora. Veiem la repetició d'aquesta acció en una posició ben difícil. Ha rematat venint d'enrere Fernando. I fins ara, a punt de complir el minut 20 de partit, ens quedem en aquest ambient. El canvi de Mena és per descongestionar. Arriba Romero per la banda esquerra. Té Stankovic i en xiulets. Molt bona la passada, Romero, per Stankovic. Atenció a la centrada de Stankovic. I el fora. Quina ocasió, la més clara del partit ha tingut Gálvez. Veiem la repetició, Daniel. És que no ha rematat. L'ha acompanyat i l'ha tocat al defensor. Exactament. L'ha tocat al defensor perquè la pilota anava al primer pal, eh? Però l'ha tocat al defensor, l'ha desviat. Els dos homes que juguen en punta és Claudio López i Ilie. Romanés Ilie fa la centrada al punt de penal, posa l'ombro Romero. Embolic, Fernando fora. Englomar, eh? Sí, sí, sí. Per banda, tapant, pujant. A més, allà al mig ara ha posat el peu. No, l'ha col·locat bé. Passa que li ha sortit un pèl desviada, però ha sigut molt bona. El porter estava batut. Gerard a la dreta, per on puja Englomar. Englomar que rep davant d'ell. Stankovic, Englomar, buscant barraca. No ha fet un bon control, Ilie. Veiem la repetició del bon xut. La penjarà, no Cáceres. Opta per el Piojo López, el xut de López. Roa el tacó. Tret de la convocatòria per Ranieri. Atenció a la jugada d'Englomar. Englomar en Ilie i la palometa que ha fet amb Fernando. Fernando per Ilie, el romanès tot just fitxat. Va jugada dins l'àrea després de la trena i el xut el troba. Veiem que Ilie ha estat l'últim fitxatge del València que s'ha... Ara qui ha tallat altre cop és Cáceres. La pilota per al Piojo. Molt bé per Fernando. Atenció, Fernando, que pot deixar Ilie. El Mallorca s'ha anat enfosquint. S'ha anat enfosquint. Veiem la repetició d'aquesta pilota. No tenia massa espai Ilie i el que ha fet Gerard té espai, Gerard té el xut. Roa, Olivera, penal! El que ha fet és donar-li una patada amb el defensa. Se li ha posat davant. Exactament. Falta d'ell. Falta del davanter, claríssim. Del de València. Molt bé, García Aranda, que ara ha amonestat només verbalment Olivera per aquesta lletja entrada sobre el Laizola. És més per l'impuls que porta, el suposo. I el públic ni ha generat. I ara ve aquells minuts que estan molt volcats. Ara la contra d'Stankovic. Atenció a la contra d'Stankovic. No l'entra ningú. Stankovic per Romero. Romero se l'ha avançat massa i Zubizarreta que ha atrapat. Joan, com ho veus? Estaven recordant del Mallorca-Salamanca, l'últim partit del 97, que anaven 0-0 i al minut 90 va marcar el Mallorca. Sí, no cal que se'n recordem d'altres casos.